81 veïns i 4 veïnes a la nostra ciutat van ser confinats a Mauthausen, Gusen i altres camps nazis. Gràcies a la investigació, coneixem els seus noms i la seva esgarrifosa diàspora. L'Ajuntament ha fet una crida pública per tal de trobar alguns familiars. 5 famílies hi han respost i estan així amb nosaltres. Vull transmetre'ls el meu agraïment per la seva presència i el més profund respecte en nom d'aquesta corporació. La memòria històrica és l'antídot contra el feixisme. No oblidem mai els nostres veïns i veïnes ni els milers de persones que van patir les conseqüències del nazisme i l'horror dels camps de concentració. El futur necessita estima, necessita consensos, diversitat i, sobretot, necessita memòria per a no caure en les errades del passat. Moltes gràcies. José Badenas García. Juan Bonet Bonel.